explica'ns un somni. Un somni. Estic a la platja i veig que la platja està com amb una capsa i llavors la capsa fa movent així i així. I les oles van i venen. I de sobte veig la capsa que fa molt així, el mar se'n va molt enrere i comença a dir, cuidao, que se viene, i la capsa fa, uah, i veu una onada gran, però sempre em salvo. Ho somies realment? Sí, de debò. Sí. Tu deies un somni, no? Sí. Clar, que un somni així, tipus terapeuta, no? Tipo, ¿qué soñé esta noche? ¿No? Molt argentí, també, per cert. I claro, ¿qué vas a hacer? Viste, vaig estudiar psicologia, com a bon argentí, també. Sergi Dantí, molt bona nit i molt benvingut a aquest programa, al Cultur. Gràcies. El Sergi Dantí presentarà aquest cap de setmana al Teatre Joventut l'espectacle Querides Bèsties. És dins del cicle del teatre d'humor. Ell és un argentí d'origen català i és aquest tarannà el que reflexa també en tots els seus espectacles. Quan va arribar a Catalunya es va dedicar a la gestió cultural, però passats 10 anys va tornar als escenaris. Quan els va tornar a trepitjar ja no els ha deixat. Voleu veure un fragment del seu espectacle? El ojo y el pene. Anem a veure-ho. Siempre soy aplastadito, que nadie me quiere a mí y me usan, pobrecito, solo para hacer pipí, cual si fuera un pajarito, encerrado a protestar. No me quieren dar besitos, no me quieren ni mirar. Potser es mereix més que un elogi, no? Sí, bueno, és que com una nana, és la possibilitat d'expressar-se, saps? Perquè realment quasi totes les cançons sempre són dedicades a les dones, i a sus labios, i sus ojos, i sus cabellos, i sus caderas, i als homes mai ningú. I llavors, clar, i poses a fer una cançó a los ojos d'un home, no sé què, també sona una mica... Llavors, pues, per què no cantar aquella petita diferència? No? Tan agradable. Doncs, I tant. aquesta és la idea. I amb aquestes imatges, una mica, no? Aquest trio de cambra, tu cantant, també parlant, recorda una mica l'ambient dels lutiers. Bueno, sí, no és volguent, diguem, però sí que jo soc molt amic d'ells perquè de petit els vaig conèixer i de fet la primera casa on vaig viure era la casa d'un d'ells, quan vaig viure sol. Allà ens independitzàvem als 19 anys, no com ara, que la gent s'independitza als 30 o 40. Sí, i llavors era la casa d'un d'ells, de Carlos, el pianista, i sempre hem tingut molta relació. I suposo que com que venim de la mateixa hornada. Però és allò, és l'humor típicament argentí o no? Jo no hi he estat allà, tampoc no he vist el teatre que s'hi fa, però no sé si és allò la marca de la casa. Home, diguem que era un humor que en aquell moment no era típicament argentí, però s'ha anat tornant típicament argentí després de 20 anys dels lutiers o 30, dels lutiers en allà matxacant-ho humor, no? La gent ho ha anat fent propi. I ara potser sí que es pot dir que és un humor argentí, però és un humor que té a veure amb el jugar molt amb les paraules, amb el sentit de les paraules. És un humor d'emigrants o d'immigrants. De fet, el teu primer espectacle que vas realitzar aquí, el Dantí de nit, on aquest que vas retornar, i a més una altra vegada en aquest nou espectacle, el Querides Bèsties, en el Benvolgudes Bèsties. Suposo que també tornes a explotar aquesta idea de l'argentí que ve aquí i el contrast amb la cultura catalana. No sé, en què t'inspira? Una mica... Jo què sé, no sé, és una cosa com... Són com los vòmitos, o sigui, que et venen de repente. Bueno, no, potser com una idea una mica més romàntica, diguem, no? Però sí que no m'inspiro en res en particular, sinó que són moments de coses que m'imagino i dic això podria estar bé, no? Llavors, algunes vegades, per exemple, sí que tinc un personatge que és un senyor que arriba i que vol parlar i que està buscant el senyor Cucurdini, ¿no? Y va por toda la sala, yo cuando comienza el espectáculo y digo que él volía hablar y le dije a la chica de la puerta en catalán, ¿no? Para que me entienda, digo, ¿usted me puede autorizar? Y la noia le digo, no, y ella me dice, no, esto lo puede autorizar al senyor Cucurdini, no? Però que és el senyor que fa la coordinació, evidentment, i ell va com boig buscant el senyor Cucurdini,
por ahí. I llavors vaig molt en aquesta història dels jocs de paraules o de la incomprensió d'una persona que arriba aquí i sent alta més parlar en català, que queda com, per exemple, com diu aquest, diu, acá me enteré, diu que a la pierna le dicen cama, no? I digo, yo al brazo le dirán armario, perquè ell, clar, quan sent cama, diu, no sé, tinc mal a la cama. Un que no entén el català imagina que algú, quan es fica al llit, algú li fa mal, no? Llavors, totes aquestes confusions que són reals, moltes vegades, són les que de vegades jo jugo en l'espectacle. No? I amb el caràcter català també o no? No, amb el caràcter català fins ara no m'he ficat molt, perquè bueno, no sé, perquè no l'he trobat, hi ha molta gent que l'hi troba, a mi encara no m'ha sortit, però bueno, ja em sortirà, no sé, que algú em faci enfadar i ja em sortirà, però no, de moment no. I el Crides Bèsties, parla'ns una mica d'aquest espectacle. Bueno, a veure, és un espectacle que és difícil, quan fas un espectacle tens ganes de dir tot, d'explicar molta cosa, i llavors després has de començar a arriar las velas y decir, bueno, recojamos las redes a ver qué queda de todo esto. És un espectacle que té diverses coses, hi ha moments... És un espectacle d'humor, bàsicament, és un espectacle musical també, perquè jo pretenc fer humor amb la música, hi ha cançons que tenen a veure, hi ha la cançó del pene, hi ha la cançó de les natges, Canción de las nalgas, que és una cançó que fa referència a un sketch que fa en algun moment, que és parlar de l'esquerra i de la dreta, la izquierda i la derecha, perquè sempre s'estan barallant i perquè no funcionen tan bé com les natges, que sempre ens suporten, no? Cada una en el seu cantó i de bon rotllo, no? Llavors, bueno, tot va així. En aquest cas, per exemple, sí que faig un recordatori de l'Argentina, dels temps de la universitat, de la facultat de psicologia, ja en filosofia i lletra, i del caos polític que hi havia en aquell moment i com ara, doncs, bueno, una mica recordar tot allò i passar-ho a l'època actual, no? El tòpic de l'argentí que ha estudiat psicologia suposo que també el deus explotar a l'escenari, o no? Bueno, és que soy això mateix, però hecho en carne, perquè jo vaig estudiar també psicologia com a bon argentí i llavors això sí que funciona. Per exemple, en aquest cas sí que hi explico històries reals que em van passar a mi. Són tants els argentins que estudien psicologia? O no? O és que només coneixem aquells que han estudiat psicologia que tots venen cap aquí? No, jo crec que... Primer que sí va haver-hi molts, perquè va haver-hi una època que recordo quan jo entrava a la universitat era tot banderamen i coses allà dient grupo de izquierda pero no mucho, grupo de izquierda pero un poco más aquí, saps? Era una cosa. I llavors va haver una època que els estudiants van demanar ingreso irrestricto a la universitat, que no calia ni examen ni res, tothom va entrar. I tothom va entrar, clar. I recordo que donàvem les classes en un bar i els exàmens en un bar. Això sí que és fer psicologia de la bona. Sí, en el bar Boliche, al costat de la facultat. I clar, llavors sí, allà, doncs, qui no anava és perquè no tenia temps o no volia o tenia que treballar. No sabem si el nostre col·laborador ha estudiat psicologia o ha anat més als bars de la facultat. Anem a veure. Aviam què ens explica José Antonio Santos. Molt bona nit. Bona nit. Bar, tu vas fer més bar que psicologia. Jo vaig fer bar, sí. No, psicologia, a més vaig fer periodisme, però vaig fer bar de periodisme. Una assignatura molt important. També s'hi aprèn molt al bar. És on més s'aprèn, a les facultats, en els bars, no? Sí. Per les converses intel·lectuals que es duen a terme al voltant d'una taula. Claro. Jo portava avui per internet, volia preguntar-li al Sergi, això que diuen que si l'art està al creador o l'art està als ulls que miren l'art, no sé, on creus tu que es troba l'art? Complicat, no? Una mica, clar, complicat. O sigui, l'art està... Pots dir que està en l'objecte, perquè si qui el mira no ho veu... Doncs en aquests objectes tenim uns objectes d'art, una pàgina web d'internet que mostra obres artístiques amb una peculiaritat, amb el mal gust. No sé si tenim les imatges per aquí podem veure-les. Ara les punxaran. Aquí, el Museum of Bad Art, que traduït hauria de ser alguna cosa com el Museu de l'art dolent, de lo malo, del que no agrada. Aquesta és l'obra mestra d'aquesta obra, és Lucy in the Field with Flowers. Ells intenten defendre una mica tot el que són les obres d'art que estan lletges, vistes lletges. L'autor és desconegut i és el que dona nom a la pàgina perquè a partir d'aquest quadre van decidir crear el MOBA, el Museum of Bad Art,
I no només es trobem quadres, trobem tota la descripció, trobem escultures i trobem crítics d'art que diuen què és el que els hi sembra. Hi ha més, com aquesta Madonna with a Smile, que és una fusta, que et dubten si hi ha un creador o dos, perquè és una fusta amb aquesta cara que és un riure que diuen que és artístic. També hi ha obres, escultures o instal·lacions com aquesta de l'home que talla el cabell, aquest Peter de Kitty, que de veritat aquest gat fa molta por, però per por a aquest gos, que es diu Doc, aquesta obra d'art, on es difumina el que és un paisatge nevat amb un gos, o amb una muntanya, o no sé ben bé què és. Però aquí, el millor de tots per mi és aquest Jerez de Clown. Ai, Déu meu! Aquest Jerez de Clown. El Ronald McDonald, aquest, fa més por encara. Jo no ho entenc, però va haver una època que aquí, almenys jo a casa meva, teníem un quadre de pallassos als dormitoris dels nens, i feien molta por. Aquest Jerez de Clown és... La descripció que tinc aquí ve a dir una cosa semblant, que és la conjunció perfecta del costat fosc de la natura humana, de la naturalesa humana, tinc el castellà. Sí. Tu tenies algun quadre d'aquesta mena penjat a casa teva o tens? Així tan horrorós? No, realment em faria angúnia penjar-lo perquè són aquelles coses que et vas deprimint, no? Una vegada vaig veure en una casa un quadre d'una vaca morta, no? I em feia una angúnia, una casa. Jo deia, no pots tenir un quadre d'una vaca morta a casa teva perquè et va agafant cada vegada més com una mena de tristor, una mena, saps? Et vas apagant de mica en mica. És l'art d'aquest domèstic, també a moltes cases al menjador tenen aquest bosc, aquesta escena de caça. Aquests acrílics molt... Sí, fantàstic. Doncs aquestes obres podrien enviar-se a aquesta pàgina web, a Museum of Art, of Bad Art, perquè ho pengessin. Fins i tot han tret un llibre que es pot vendre, es pot comprar per internet. Bueno, i l'època dels pallassos amb la llàgrima, i els nens amb la llàgrima també. Això fa més por que... Sí, mirant els fills amb la llàgrima que li cau. Potser però a algú li agrada, no? Perquè si algú ens està veient i té a casa penjat algun d'aquests pallassos dirà... Dirà que té una obra d'art, perquè segons aquesta pàgina hi ha un espai en aquesta web que comenten que es fan ressò d'una polèmica de si ells estan fent mofa d'aquest artista o si de veritat l'estan reivindicant. I ens diuen que ho reivindiquen. A mi em fa la impressió que el president del museu aquest deu ser el mateix que pinta aquells quadres. I que s'haurà vist tan així, s'haurà dit, bueno, l'única forma de treure la meva producció és muntar aquest museu i posar... Perquè dic que tots tenien una mena de... Molts són d'autor desconegut. Altres són adquirits... Per exemple, tinc un aquí que és adquirit a l'exèrcit, a la tenda d'economia de l'exèrcit de salvació. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. O trobats al carrer o fets obres d'art. L'humor és subjectiu. L'humor és subjectiu i les obres d'art i el gust també, sempre allò de tenir l'ojo con el que se mire, no? Sí, és veritat, sí. Com tot, no? Tot depèn de l'ull de qui mira. A tu a l'espectacle també et deu passar, no? Alguns allò potser enganxes més amb un tipus de públic que no pas amb un altre. Una gent em troba més intel·ligent, l'altra gent em troba més sexy. Llavors es divideixen les opinions, saps? Hi ha gent que diu, oh, que cuerpo, saps? I es queden amb això i no van a l'altra part, la part intel·lectual. José, moltes gràcies per portar-nos aquesta pàgina web del Art Dolent, entre cometes, o no? I bé, ens veiem la setmana que ve. Doncs fins la propera setmana. Moltes gràcies. Adéu, encantat. Adéu, José. Aviam, tu quan vas venir de l'Argentina a portar-nos el teu humor, allà, de fet, hi tenies allò pel teu currículum, no sé, una vida molt plena, no? Havies guanyat alguns premis en el camp del teatre, en el camp de la música, perquè tu ets músic de professió, també, a part de psicòleg. Sí. I havies també escrit allò, sèries per crios, a la televisió. Feies molta feina. Feia molta feina. Com és que vas venir aquí a començar de zero, quan ja allà semblava que ho tinguessis com tot fet, no? Bueno, allà, encara que tinguis molta cosa feta, de sobte sembla que no en tinguis res, perquè tot es munta i es desmunta en segons allà a l'Argentina, no? I l'any que jo vaig venir, doncs, em semblava que tot el que havia fet de sobte era un moment terrible, no? I també, per altra part, sempre havia volgut venir aquí, perquè la meva família és tota d'aquí. Tinc un avi amb una plaça i un besavi amb un carrer. Vull dir que almenys haig de venir aquí perquè em posin una rajola amb un urinario público, no? O sigui, alguna cosa. I sempre tenia la voluntat de venir, conèixer i tot. I d'alguna manera, les meves famílies, per part de pare i de part de mare, se'n van a l'Argentina quan la Guerra Civil. I allà van conèixer els meus pares en la URGE,
Unión de Jóvenes Republicanos Espanyoles. I llavors van sortir d'aquí que eren petitets, no? I llavors jo sempre he tingut la cosa de tornar aquí, i soc una mena de català nascut allà, jo què sé. Nascut. Ja, si semblo el Bono, no? Estic nascut allà. I ara que ja portes uns anys aquí, tens ganes de tornar-hi o no? O ara ja estàs bé aquí? Ja... De fet, no hi torno. Això és algo real, no? Ara, ganes d'anar i tornar, sí, i carinyo per la gent i admiració i tot, també, no? I m'agrada anar allà cada tant i m'encanta això. Però ara ja estic fet aquí. Quan vas arribar, abans de decidir-te a trepitjar els escenaris, vas dedicar-te a la gestió i vau muntar amb en Toni Coll a Fila 7. Ja fa més de 10 anys que Fila 7 està en marxa. Tu encara estàs dins de Fila 7? No, ja ho has deixat? Ara ja ho he deixat, sí, ho vaig anar deixant mica en mica i em va costar molt, realment, quan estàs treballant en una empresa de gestió, dedicar-te, diguem, tornar a passar de l'altre cantó de l'escriptori, perquè tens moltes vergonyes i moltes coses i molts dubtes. Has estat criticant a tothom, a Déu i Mare Santíssima, durant tants anys, no? I dient això no va bé, això no està bé, que criticar és fàcil, però fer és complicadíssim, perquè tothom et pot criticar. I llavors, quan jo m'imaginava algú amb els meus ulls mirant-me, deia, Déu meu, em destrossaran, no? Però bueno... No ha estat així, no? No, no ha estat així, no. La veritat és que tothom ha sigut molt bondadós, molt carinyós amb mi i, bueno, molt pacient. I, bueno, així, mica en mica, vaig començar fent l'espectacle amb un local, amb una mena de cafè-teatre, sentadet, amb la guitarra, amb un puesto preciós que es diu Cinco Monos, que està al carrer Consell de Cent, en la calle Consejo de Cente, no? I allà vaig començar, així mica en mica, van sent la vergonya i en fi, totes les tensions que portaven. I per què vas deixar la gestió per dedicar-te novament al món del teatre, que sempre és allò més inestable i potser és més difícil, no?, de viure d'això que no pas de la gestió? Et diré que la gestió també és molt inestable, sobretot quan tens un temperament artístic, perquè llavors tu t'enamores, entre cometes, d'un artista, d'un espectacle, d'una cosa, i lluites per ell, si no sé què, i estàs, diguem, et jugues molt més que si venguessis cargols, tornillos, no? O qualsevol altra cosa. O sigui, realment tens moltes possibilitats. Tens un artista i no li trobes treball i diu, bueno, pues és igual, anem al teatre tal, passe lo que passe, i sempre t'hi jugues tu els diners. O sigui que de problemes econòmics, siguent mànager, també en tens. A mi em va passar amb els Illana, per exemple, un grup molt conegut, ara que ja tenen 2 teatres i tot això, però quan jo els vaig agafar no eren coneguts i vaig dir, bueno, perquè no es desfessin, perquè sabien, ja es desfeien, perquè no tenien feina, bueno, us pago sou, eren 6 persones. I bueno, i vaig començar amb això i a trobar-los feines i tot, però va ser molt dur, i passava moments, bueno, que jo estava fins aquí, no? Però bueno... Ara disfrutes a dalt de l'escenari i estàs contínuament fent l'acudit, Consell de Ciento, no? El Consejo de Cente, clar. Però mira quin nom més maco de carrer, no? Sí. Una calle bárbara, ¿no? Sí, tant. Todo lo contrario en castellano, que te dicen cepillo, pues no. Bueno, l'humorista sempre està contínuament pensant i produint nous acudits. Dient tonteries, pensant tonteries, el qual és una cosa que et fa patir bastant, però bueno. Si voleu riure una estona, ja ho sabeu, aquest cap de setmana al Teatre Joventut, Sergi Dantí amb Querides Bèsties. Nosaltres tenim 5 entrades dobles per anar-lo a veure de franc. Ens podeu trucar, tenim això que us deia, les 5 entrades dobles, i el telèfon és el 93 297 28 24. Sergi, aviam, avui és dijous, dissabte al teatre. Sí. No sé, vols passar allò per la perruqueria perquè et facin les metges o que t'acabin d'arreglar una miqueta? Un cardado? Bueno, que em facin les metges només. Metges? No vols cardado? Li direm a la nostra perruquera què et fa, aviam. Bueno, sí, el que ella vulgui, sempre i quan a mi m'agradi. D'acord. Doncs, Sergi, moltes gràcies Passo la perruqueria. I et deixo a les seves mans. Anem a l'assecador. Endavant, endavant.
benvinguts a l'assecador. Com deia la meva àvia, les desgràcies mai venen soles. Senyor Dantí, què fa vostè per aquí? No ho sé. No ho sap? Escolti, argentí, català i psicòleg. Les desgràcies mai venen soles, no? És Com veritat, deia la és meva veritat. àvia. Sí. Com ho porta aquesta conjunció d'elements? Perquè és una cosa feixuga, no? Sí, home, però és interessant perquè Sí. segons el moment Sí. hi ha una de les coses que és la pitjor que l'altra. Ah, és cert, és cert. Llavors dius, ara el pitjor és això, i al cap d'un instant no, el pitjor era l'altre. Clar, perquè són nacionalitats feixugues, que no és com ser belga o suís, que no es nota. Ser Sí. argentí es nota. Sí, home, sí, no. Es nota, Sí, i ser català també. sí, que Oi? nota. Sí, I escolta, ser una humorista suís, una deu ser. xafarderia. Bueno. Vostè, què feia a l'OTI? Que jo he llegit que estava a l'OTI. A mi és que No, l'OTI jo- m'agradava a mi. Jo vaig fer els arranjaments de l'orquestra i vaig Sí. dirigir l'orquestra de la cançó que va cantar un argentí representant a Venezuela al Festival de Sí. l'OTI. I com era una cançó molt revolucionària i molt així, segons ell em va explicar després, doncs no va... anava a guanyar i al final no va poder guanyar. No va poder guanyar, escolta. I què ha passat? Ara, ja que no hi és vostè, la cosa ha decaigut, ha anat a menys, no? Bueno, sí, evidentment ja no hi ha art. Ja no hi ha Ja art. no hi ha art, I perquè allà art hi havia. Escolta, i amb el Francisco el coneix? Vostè, és que a mi m'agrada molt el Francisco. El Francisco, doncs el vaig conèixer... Sí, i com és així de prop? Et diré on. Sí. El vaig conèixer a Canal 9 de Buenos Aires, quan ell va venir a cantar allà una vegada, i jo cantava en el coro estable de Canal 9. I tu cantaves amb el Francisco. Ai, que et I ell puc va venir tocar, una perquè si vegada. et toco tu és com si el toqués amb ell, saps? És com... Bueno, és el més suposo a prop que estaré, sí. sembla. Va venir Bueno. Serrat, també. També. La Mari Sampere. Ai, la Mari Sant Pere, Sí, sí, que m'ha sí. agradat a casa, ens ha agradat de tota la vida. Escolta una cosa, i tu també que has descobert molts artistes, com ho faries per descobrir-me a mi? Què em descobriries de tot el que tinc, de tot el A veure, ventall? no sé quantes sorpreses pots guardar, Moltes, però... moltes. Moltes, clar. Home, potser ja no hi ha molt que descobrir amb tu. Tu creus que ja he aflorat com a artista? Ah, exactament, que segurament ja t'has desflorat... Que... No, Perdona. no, això no, Jo Que ja- encara tinc el precinto. Ara, si vols, Clar, anem i ho clar. arreglem allà dins. Clar, no, vull dir que ja t'han aflorat. ja m'han aflorat. Les Clar, ja. Sí, home. Ja t'he entès. Bé, i escolti una cosa, i com... Ara és tonto vostè, també. En riem. Escolti, i com se fa per tornar paulatinament als escenaris? Un dia dius dues frases, un dia en dius 5, i anem a més o com va el tema? Sí, home, vas tornant... Quan fas una cosa paulatinament, normalment és que la fas amb por. Clar, vas posant un pauet... Clar, que poses un peu i dius, bueno, avui vinc, ara me'n torno. Et quedes una setmana allà. Com una mica... Passa l'altra setmana i l'altra... I et va relaxant i es va obrint el poro i vinga, cap endavant. Es va obrint el xacra i... Clar, i després ja no hi ha qui et tregui perquè estàs allà encantat. I ja per acabar, escolti, vostè renta? Bueno... Sí, de tant en tant, sí, quan cal. Molt bé, doncs llavors en aquest cas la pudor que sento és meva. Anem tallant l'entrevista perquè m'està cantant una mica l'ala, i això és insuportable. Dels nervis, això deu ser dels nervis. Li poso l'assecador. Bueno, cuidado. Tanca els ulls i apreta el cul. Vinga, bona nit i bona setmana.